Va arribar cansada de treballar. Es va posar el pijama i va veure que a la nevera només hi havia un tros de formatge i 4 olives negres. Ho va agafar tot en un plat i amb un acte ja reflex pel costum va encendre l'ordinador. Es va seure al sofà i se li va obrir el Facebook sense haver-ho demanat, repassant, amb la curiositat del tafaner, el que els seus amics havien fet aquell dia, i amb una mica d'enveja va veure fotos de països diversos. Que estrany, va pensar. Què hi fan dins les fotos de les vacances de la Cisa tots aquests barrufets? Mira'l, ara a la Torre Eiffel, ara a Notre Dame, i fins i tot menjant un croissant. I tot rient, li va posar un «M'agrada!» i el comentari «Que vas de vacances amb els barrufets?» I va seguir badant sense ordre per la xarxa, parlant amb un parell d'amigues d'aquestes vacances que ja veia tocar. I ella encara no tenia clar on aniria. Fins que se li van començar a tancar els ulls i ho va deixar estar. L'endemà seria un altre dia. I sí, va ser llarg, però no li va quedar altre remei que passar pel súper on es va procurar uns paquets de menjar ràpid, tot pensant que ja seria hora de fer cas a la mare i començar a cuinar. Seguint el seu ritual nocturn, va veure un U vermell que l'avisava d'un comentari al Face. Era la Cisa. Només deia «Em barrufa viatjar». Va fer clic i va començar a veure barrufets a Suïssa, a França, a la platja, a la muntanya. Uns a prop de casa i altres a l'altra punta del món. I de sobte, els ulls se li en van anar cap al seu barrufet bromista que algun amic invisible, de fa 1000 anys, li va regalar. Va tenir ganes de posar-se-la a la butxaca per dur-lo a passejar. Sí, era una bona manera de celebrar els 50 anys dels barrufets. Es va mirar més detingudament la pàgina i va veure que tot allò ho organitzaven les biblioteques de la ciutat de Girona. Les biblioteques? Feia anys que no hi posava els peus. De petita hi havia anat alguna vegada i encara recordava la por de no gosar ni moure's. No fos cas que li caigués alguna cosa i tots els ulls es giressin a mirar-la. Va veure la Cisa connectada i la va saludar. Barrufa! Ei, ja has vist el link? Sí, com el vas trobar? És divertida la idea. Doncs vaig anar a buscar unes guies de viatge a la biblioteca Ernest Lluch i em van donar un punt del llibre Barrufet. Ah, sí? Tenen guies i tot? Però quant de temps fa que no vas a la biblioteca? Tenen de tot, música, cinema, fins i tot a Facebook, si vols. Pots entrar a fer el xafarder i veuràs tot el que hi ha. A veure... I es va posar a remenar per la pàgina. I va passar per les guies de recomanacions on va veure sorpresa aquella pel·lícula que feia temps que buscava i no trobava enlloc. I es va trobar amb el títol Cuina per ganduls. Ara ja no tinc excusa per començar a cuinar.